Hola a tothom, sóc la Neus i també visc a Santa Perpètua, com vosaltres. M'acaben de fer un encàrrec molt important. Com que aquest any és una mica diferent i no tothom podrà entrar a veure la Central de Reis, m'han demanat que faci un tour virtual. Sí, sí, amb vosaltres. Entrarem dins la central i us ensenyaré tot el que hi ha aquí dins. Comencem? Ah, perdó, me n'oblidava! Encara que no pugueu entrar a la central, podeu portar la vostra carta aquí, a la bústia reial. Som-hi! Comencem! Som a l'energiòmetre. Aquí és on es genera l'energia que fa funcionar totes les màquines de la central de Reis. I com ho fem per carregar-la d'energia? Doncs saltant i ballant. Ho voleu veure? Això s'arregla amb una mica de musiqueta. Vinga, va! Preparats! Perfecte! Ja ens estem activant. Tothom, tothom, espera un pas, que necessitem tota l'energia Santa Perpètua. No, l'energiòmetre no li sembla suficient, eh? Hem de provar coses diferents, no sé. A veure, Swiss Swiss, aquest, com et fèieu? Anem a saltar! Vinga, amunt, saltem! I color verd! Arriba, color verd! Ui, se'ns ha posat blau! Verd! Sí, senyor! Som a l'oficina de correus. Aquí dins, la Flash, la missatgera reial, posa ordre a l'oficina i ajuda les operàries, que tenen molta feina comprovant que les adreces de correu siguin correctes i que tots els regals puguin arribar a casa de cada nen i nena. Som a la sala de reciclatge. Aquesta màquina de llumetes que veieu aquí darrere és una màquina que recicla papers vells i els converteix en etiquetes per posar el nom dels infants a cada regal. Aquestes noies d'aquí són les tècniques de la màquina. L'endal, la vapor i l'etiqueta. Elles vigilen que no s'espatlli i que tot funcioni perfectament. Mireu, mireu com treballen. Hem vingut a la sala màgica del reciclatge. El que recicla aquesta màquina és paper, paper i cartró. I és tot el paper i tot el cartró que tenim a Santa Perpètua. Passa per tots aquests tubs que veieu aquí, i el convertim en... etiquetes! Etiqueta! Vapor, gel desinfectant. I ara et faig entrega de la teva etiqueta. Agafa-la, cuida-la, guarda-la, no la perdis, sobretot el important, no la perdis. Aquí la tens. Tenim l'etiqueta del pol i de fet tenim etiquetes per tothom. De fet, tenim etiquetes per tota Santa Perpètua. Som a la sala de verificació. Estic parlant així fluixet per no despistar a les Florides i a la Mogoda, que estan verificant que l'etiqueta que té cada caixa sigui la correcta. Imagineu què passaria si algun nen o nena rebés un regal que no ha demanat. Xxxt, deixem que treballin. Ara som al magatzem reial. Aquí dins, la Perpètua Vallès, que és l'encarregada del magatzem, vigila que els operaris col·loquin molt bé les caixes per barris i carrers. A més, segella la documentació d'una manera molt especial. Ja ho veureu. Vaig a segellar aquests documents tan importants, perquè si no els segello, no arribaran els regals a casa. Anirem cap a l'escala i descobrirem que hi ha un pis a dalt, un secret, eh? Si us ha donat permís per pujar. Els de baix. No, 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 ja. No ho llegi. No passa, no passa. No passa. Aquí dalt no es pot. Ara som a una zona prohibida de la central, perquè és una mica perillosa. No toquem res, val?
Aquí, quan l'energia de la central comença a baixar, venim a l'arc de recàrrega perquè es torni a carregar d'energia. Quan passem per sota, hem de picar de mans ben fort fins que s'encengui la llum vermella. Ho voleu comprovar? Som al passadís reial. Aquí dalt hi podem veure la Caramel i el Carbó. Sempre estan discutint aquests dos. Ells són els encarregats d'explicar als reis com s'ha portat cadascun dels nens i nenes. Per exemple, si heu ajudat a casa, heu compartit les joguines o heu jugat bé amb els vostres amics, la Caramel ho explica als reis i us portaran molts regals. I si ha estat més aviat al contrari, doncs serà el Carbó qui tindrà feina. Esperem que no en tingui gaire de feina aquest any i que els reis només rebin bones notícies. Una, dos i tres! Per rei! A Carbó! Tothom ha dit Carbó! Jo he escoltat Carbó! Jo Carmel! Jo he escoltat Carbó! Jo Carmel! Si tothom ha dit Carbó! Ai, si tothom ha dit Carmel! Tu vols escoltar el que tu vols, però no, dic Carbó! No, Carmel! Arribem al final de la visita. Aquesta és una de les sales més importants de la central de reis. És la sala de control de joguines. Aquí hi ha l'emissària reial. Ella és l'única que té contacte directe amb els reis i els confirma que tot està a punt per repartir els regals. Bé, doncs ja hem acabat. Què us ha semblat? Impressionant, oi? Com heu pogut veure, aquí dins hi ha molta feina per deixar tots els regals preparats per la nit de Reis. Així que els deixarem treballar perquè ho puguin enllestir tot a temps. Ah, i no us oblideu de portar la vostra carta a la bústia reial. Adeu!